Votos a favor de Andrés Martínez Castellá, 9 votos. Votos a favor de Jorge Pau Caspe, 3 votos. Votos a favor de Rafael Serrat Biosca, 1 voto. Queda proclamado alcalde del Ayuntamiento de Peñíscola el concejal señor don Andrés Martínez Castellá, del Partido Popular. ¿Acepta usted el cargo de alcalde del Ayuntamiento de Peñíscola? Sí, acepto. Aproxímese a la mesa para efectuar el juramento. Rafael Serrat. Òscar. Pilar Diago. Jordi Pau. Suso. Però estic agraït a totes les dones i homes que novament han confiat en la meva persona i en la nostra candidatura per a que continuem treballant. Agraïment a les 1.986 persones que han acudit lliure i democràticament a les urnes el dia 22. En 1999 van ser 568. En el 2003 van ser 1.400. En el 2007 van ser 1.840. I ara, en un increment d'un 5%, han sigut, com he dit anteriorment, 1.986. Aquest increment fa que la meva responsabilitat i la meva dedicació i el meu treball se tingui que incrementar. El meu agraïment i la forma de tornar-vos la confiança que heu depositat en mi serà treball, serietat i rigor en la gestió. No poden imaginar vostès l'orgull que sento de ser peñiscolà i l'orgull que em sento dels peñiscolans. No hi ha més satisfacció per a mi que poder representar-los així i allí on vaig. Vull felicitar també, com no, a la resta de forces polítiques pels seus resultats i als seus representants o regidors per les responsabilitats que tots tenim en aquesta, la 9a legislatura de la democràcia instaurada després de la Constitució de 1978. Des del govern i des de l'oposició, avui hem jurat o hem promès la Constitució, les lleis, i aquesta és la nostra responsabilitat, el de velar sempre per l'interès general. Avui comença una nova legislatura, una legislatura apassionant en desitjos de servei i dedicació plena als nostres veïns i a Peñíscola. Com ho he tratat de fer durant la meva trajectòria política. Hem aconseguit una estabilitat política que fa anys era impensable i veig que el poble ho valora contínuament. Hem aconseguit grans reptes entre tots, de present i de futur. Accessos, carreteres, col·legis, carrers, instal·lacions esportives, millora d'espais naturals,
modernització de l'administració, passejos, millorar el patrimoni, centres culturals, etc. Aquesta estic convençut que serà la legislatura de la depuradora del centre de salut, de la murat renaixentista, de la recuperació del centre d'estudis, de més carrers o més accessos. Però del que em sento més orgullós és de que he notat el carinyo, la consideració i el respecte de tots els meus veïns. El meu compromís és per als que em voten i per als que no me voten. El meu compromís és tornar-vos el carinyo, el respecte a tots, sense distincions de les sigles, com sempre he tratat de fer. El meu compromís és defensar els interessos dels penyiscolanes i penyiscolans per damunt de qualsevol altra cosa. El meu compromís és escoltar, dialogar, pactar i governar agafant les propostes de transformacions polítiques que siguin beneficioses per al poble, per molta majoria absoluta que tingui. El meu compromís és ser reivindicatiu a les administracions autonòmiques i nacionals, mano qui mano. El meu compromís és a dependre dels errors i demanar disculpes quan m'equivoque. El meu compromís és tratar de no canviar i estar en contacte permanent amb la ciutadania. El meu compromís és tractar de limpiar la mala imatge que avui en dia té molta gent dels polítics, en transparència, en lleialtat i en honorabilitat al poble i als ciutadans de Penyíscola. El meu compromís, senyores i senyors, es resumeix en una paraula: Penyíscola. Estic convençut que tots els que estem en aquesta taula i en aquesta sala estimem Penyíscola. Hem de portar la nostra gestió o des de la posició i estima que tenim pel nostre poble i per Penyíscola. Hem de fer coses juntes. Queda molt per fer, hem fet molt, però units, junts, sense rencilles, ressentiments o enveges i odi, el poble caminarà per avant. Ho hem de fer en il·lusió, jo la tinc. Ho hem de fer en convenciment, jo el tinc. Ho hem de fer en l'alegria de representar el nostre poble, jo la tinc. Ho hem de fer la veritat per davant, jo trato de fer-ho. Ho hem de fer mirant en el futur dels nostres fills. Senyores i senyors, avui iniciem una nova legislatura i vull en aquesta oportunitat agrair als que m'han acompanyat fins avui en aquesta dedicació que han tingut pel poble en l'última legislatura. Gràcies, Vicent Castell. Gràcies, Juana Rovira. Gràcies, Agustí Albiol. Gràcies, Agustí Fresquet. Gràcies, Agustí Roca. Gràcies, Matilde Guzmán. I gràcies, Jesús Aiza. Ells donen pas a uns nous companys a qui els dono la benvinguda, especialment als que us incorporeu per primera vegada. Estic convençut de que tindrem uns grans representants del poble, que és qui ha confiat en vosaltres. Si treballem en humilitat, en responsabilitat, en il·lusió, en dedicació, qui guanyarà d'ací 4 anys no seré jo, serà el poble de Penyíscola. Moltes gràcies i a treballar. Igualment, des d'Assumptes que